Hola a tothom! Ja s'acosta el Carnestoltes. Ja teniu les vostres màscares venecianes preparades? Doncs al Gat Petit us les ensenyarem a fer. Necessitem papers de diari, tisores, pinzell, cola, goma elàstica, plomes per decorar, pintures, una grapadora i un globus. Amb el globus inflat, de la mida d'un cap, agafarem trossos de paper de diari i els anirem encolant. Tenim una barreja de cola amb una mica d'aigua i anem encolant tots els trossets de papers de diari que anem col·locant i els anem pintant a sobre, amb cola, molta cola a sobre, que quedin tots ben xops. Anem fent capes, per anar bé hauríem de fer unes 6 o 7 capes de paper de diari amb retalls, d'acord? I l'última capa que faríem ja seria amb trossos de paper blanc per no haver de pintar al final, a l'hora de decorar. Que tinguem tota una capa de paper blanc al final. Un cop sec, punxarem el globus i ja tindrem la part encolada. Amb una plantilla que haurem fet prèviament, resseguirem tota la silueta i podrem començar a retallar tot el contorn d'aquesta part que hem tingut encolada amb el paper de diari. Ben tallat, tot el perfil. Un cop tallada també la zona dels ulls, començarem a pintar. Jo en aquest cas utilitzaré tèmperes sòlides i aprofitarem per experimentar amb altres pintures. Jo aquí estic fent una combinació de colors freds, que són liles, blaus cels, i així els anirem combinant per fer el fons de la nostra màscara veneciana. I ara ja podrem començar a decorar, a fer els últims detalls amb aquests retoladors de purpurina, que sempre fan més un toc més de Carnestoltes, veritat? La purpurina sempre ens queda més divertida. Un cop decorada el nostre gust, girarem la màscara, posarem cola i acabarem d'encolar les plomes al centre de la nostra màscara, perquè ens quedi més veneciana. Posarem la goma elàstica en els dos extrems amb l'ajuda d'una grapadora i ja tenim la nostra màscara veneciana. Esperem que us hagi agradat aquesta manualitat i sobretot disfruteu del Carnestoltes a la vostra manera creativa. Com cada mes, les manualitats del Gat Petit. Subscriu-te!